Espera, no m'ha cedit la paraula a mi per a presentar els dos ponents que ens acompanyen ara per a parlar-nos de l'òpera La mare dels peixos. Serà difícil... Serà difícil fer un resum aproximat, un resum coherent, un resum realment bo de la trajectòria professional de les dues persones que m'acompanyen en la taula. He trobat tantíssima informació sobre ells que segurament em quedaré curta a l'hora de parlar de la importància en el camp de la música i en el camp de la pedagogia de Jorge Sastre i d'Adolf Murillo. Com tots sabeu, el dia 16 de desembre, crec que ho sabeu, el dia 16 de desembre del 2016 es va estrenar l'òpera La mare dels peixos al Palau de les Arts Reina Sofia de València, una adaptació de la rondalla homònima d'Enric Valor. La música d'esta òpera és del compositor Jorge Sastre i del músic nord-americà Roger Dannenberg. En l'escenari del Palau de les Arts van coincidir alumnes de música de diverses escoles de música i de l'IES Arabista Ribera de Carcaixent, al mateix temps que professionals del món de la música, cantants, músics, fusionant dos mons, el món de l'educació i el món artístic. Al mateix temps, fusionant dos mons o dos moments històrics o dos èpoques. El que representa la rondalla d'Enric Valor, el món de la nostra tradició, del nostre folclore, de la nostra cultura popular, i el món de la música contemporània actual, concretament d'una música, la música més avantguardista d'aquest moment. Els responsables d'aquest important esdeveniment musical són, com us he dit, el compositor Jorge Sastre i Adolf Murillo en la seva faceta de director pedagògic i artístic de l'òpera. Jorge Sastre, a la meva esquerra, és enginyer en telecomunicacions, compositor i pianista, és professor de tecnologia electrònica i música contemporània en la Universitat Politècnica de València i és director dels cursos de música electrònica i videocreació també en la Universitat Politècnica de València. Fruit dels seus estudis a Nord-Amèrica amb el professor i músic Roger Dannenberg és la seva col·laboració en un projecte que es diu Sound Cool, un projecte per a l'educació musical i la creació sonora amb dispositius electrònics, amb mòbils i tauletes. Aquest projecte ha rebut o va rebre en el CIMO del 2016 el Premi Nacional a la Innovació. Jorge Sastre, com a compositor, ha escrit moltes obres per a diverses orquestres i de diversos països. Entre elles he vist que destaca la col·laboració amb l'Orquestra Filarmònica de la Universitat Carnegie Mellon de Pittsburgh. I bé, podria seguir nomenant moltes de les seues composicions, molts dels premis que ha rebut, molts dels estudis i col·laboracions en les que ha col·laborat, de les quals ha format part. Però he de presentar també a Adolf, que el seu currículum també és un currículum llarg i important. Podria destacar que és doctor en Educació per la Universitat Jaume I de Castelló, és també llicenciat en Música per Conservatori Superior de Barcelona, actualment és professor en l'IES Arabista Ribera de Carcaixent, i de la seva trajectòria professional, o fruit de la seva trajectòria professional, ha rebut importants premis en el camp de la didàctica i de la pedagogia musicals, per exemple, de la Universitat de Vic, o el Premi Valderí Reixac a mestres i professors. És investigador i responsable pedagògic del projecte Sound Cool. Ha publicat també diferents materials didàctics, tots relacionats amb el tema de la música digital, la improvisació i la creativitat a través de la creació col·lectiva.
Com he dit al principi de la presentació, segur que aquesta és una presentació que es queda curta, però la millor manera de que ens apropem a la seva tasca professional i a la seva, i al seu treball en la Mare dels Peixos, en aquesta òpera, serà deixar-los la paraula a ells i que ens expliquen i les característiques d'aquest projecte, del qual l'òpera dels Peixos es referís al sant, al cool sound, si ho he dit bé ara, sound cool, ho he dit al revés, és un bon exemple. Res més, un fort aplaudiment i es deixa la paraula a ells. Arribarà, sí, no? Hola, bona vesprada. Bueno, quasi ho has contat tot, ja podíem anar. Bueno, jo he preparat, ja s'ha fet art, i sol passar en aquestes coses, no? Que anem, la gent se va emocionant i al final anem, els últims són els que... Bueno, jo havia preparat així una tira per estar parlant una hora, que és el que em va dir Joan, però bueno, anem a fer-ho més curt i anem a anar votant. Sí que és interessant, abans d'arribar un poc a que vos contem la història de la Mare dels Peixos, contextualitzar un poc el treball que s'ha fet, perquè jo ja portava molt d'anys treballant en les rondalles d'Enric Valor. Entonces, he fet alguns quants esquemes així perquè vegem un poquet què implica la creativitat sonora, que millor ha sigut el camp on m'he especialitzat, on està treballant. No? Vull dir, treballar en la música d'una forma creativa implica això. I moltes d'aquestes coses, pues, possiblement, anava conjugant-les de forma intuïtiva i llegint quatre coses, però efectivament, pues, segurament, després de fer una tesi doctoral i altres estudis que vaig fer, vaig intentar un poc ordenar aquest tipus de coses. Així que tot allò que va ser un poc intuïtiu, després el que vaig poder va ser fonamental aquest tipus de coses. Quan estem treballant en creativitat musical, evidentment estan present el que ara se porta molt, que són, bueno, la teoria de Gardner sobre les intel·ligències múltiples, perquè teníem en compte dins de l'aula que tots els xiquets a més no tenen la facilitat per a música, però a mi m'interessava dins de l'aula de música generar que cada xiquet o xiqueta se trobara còmode en un territori i a partir d'ahir abordara qualsevol material que teníem. Multialfabetismes, perquè realment el que està passant ahir és que veureu que n'hi ha audiovisual, n'hi ha música, n'hi ha coses més experimentals, n'hi ha dibuix, n'hi ha literatura, evidentment, i tot això s'entremescla dins d'un projecte. L'alumnat és entès com un alumnat creador, vull dir, per cert, jo també sóc professor de música, perquè he vist que ja, clar, la majoria dic, així és algo sospitós, això ja que tot el món siga de música, no sé. És un posicionament, entendre l'alumnat com a alumnat creador és un poc trencar en aquesta idea que tinguem de l'alumnat com el que és un alumnat receptor d'informació, que està simplement escoltant la música o té, vulguem que tingui una capacitat d'analitzar altres músiques. A mi sempre m'ha interessat fer música en l'aula i a partir d'ahir fer les connexions. Entonces, quan parlo d'alumne creador és que jo quan tinc alumnes davant crec que són creadors i a partir d'ahir el que han de fer és treballar. Evidentment és divers perquè cada xiquet se pot acoblar i inclusiu, no? Vull dir, cada xiquet des d'on pot no se força res. Si posem el llistó en un punt, el xiquet que anarà ahir. És un exemple molt fàcil, quan tinguem xiquets de conservatori, si jo treballar al mode clàssic, les notes, ells les tenen ja molt assumides. Però quan treballa creativitat, treballa improvisació, tot el món està igual. I això a mi m'agrada, que tot el món més o menys estigui igual. Antidisciplinar, que és un concepte, pues ara que ens ve molt de Finlàndia, realment ve del MIT, que parla de que s'estan trencant les disciplines, vull dir, entrem des d'una aula i realment no existeix ja el concepte este estanc d'una disciplina o una altra, se va entremesclant tot. I tot això, bueno, anar configurant aquest univers que estem treballant. Evidentment, experimentar i investigar, com ho parlava altres també, i tot això no podria ser d'altra manera si no és per treball, per aprenentatge basat en projectes. Sempre he treballat així. O sigui, mai he treballat un llibre perquè odio els llibres de text. Ho feia quan era estudiant i quan vaig ser professor, doncs dic, mira, una cosa que tinc clara és que no vaig utilitzar mai un llibre de text. Això ens ha portat a molt de líos. Bueno, resumit i corregint un poquet, per a mi les rondalles, bueno, les conec també i vaig tindre la sort, com recordeu per ahir, també de que Enric Valor me les firmara a la fira del llibre a València per a regalar-les als nebots i tal, però en les col·laboracions que feien amb gent dels departaments de llengües en l'institut on estava treballant, bueno, pues, bueno, a veure, certa col·laboració amb gent, ojalà fora la col·laboració en tots els departaments, jo crec que els instituts i les escoles rebentaríem de coses creatives, però bueno, vaig tindre la sort d'apropar-me un poc a les rondalles i veure d'una altra manera. Segur que els músics necessitem mil coses o a mi era un mínim detall per a poder crear alguna cosa.
Pot ser un llibre, pot ser un viatge, pot ser un so, pot ser una anècdota, i a partir d'ahí arranca algo que tu tens que anar convertint en sons i tal. Per a mi, llegir Enric Valor i compartir-ho en l'aula va ser tot un descobriment, no? Tot un detall, a més sona música per tots els llocs, i això va fer que en classe se feren relectures, se treballava evidentment el vocabulari, perquè molta gent també n'hi ha coses que no conec, fins i tot jo n'hi ha paraules que la Ribera, que soc jo, no les gasté, no les utilitzem. Bueno, i va permetre tot això, o sigui, connectar en l'univers de Valor i en tota la seva literatura, imaginari i tal, connectar amb les històries que esteu contant també, connectar amb els altres, perquè és una manera de conèixer el que tinc al costat d'una forma a mi completament diferent, connectar amb el territori, molta gent que venia, nous vinguts, el poble del costat on estava referint-se Enric Valor ni tan siquiera sabia quin poble, i a vegades del mateix poble n'hi ha gent que no eixit del poble i no coneix l'altre poble. O sigui, que era una connexió de territoris, de llocs i de tal. I després connectar en altres àrees del coneixement, evidentment la plàstica, el dibuix, l'audiovisual, la literatura, tot això entrava i forçava a col·laborar uns i altres. Connectar amb la tradició oral i connectar amb altres creadors que moltes vegades necessitàvem. Dani Miquel venia alguna vegada també a la Viola de Roda quan sonoritzàvem coses d'estes i venia a treballar amb nosaltres. La primera rondalla que férem va ser esta, el Rei Astoret. Vale, no sé si, bueno, si se prou, veu prou bé perquè n'hi ha ampliacions, vegeu la distribució també de l'aula, com estan tocant, i me ve molt bé perquè ahir realment el que estàvem tocant era, bueno, una aproximació a la creació musical des del món acústic, vull dir, el xiquet que tocava el trombó, la trompeta, el clarinet, o espaca classe, i els demés que no tocaven instruments, que no estudien al conservatori, tocaven instruments d'aula, la veu, i en el teclat que teníem per dotació de la conselleria, i ahir començarem. Això que anem a veure ara, un trosset, és el resultat d'això. La narració d'un alumne i tot un conte en tota la música creada des de l'aula. Suposo que sonarà, no? Vaig a córrer un poc a veure si sona, sí? Era la casa. Pero malogradament, aquella indignació se li convertia poc a poc en obsessió, malgrat les advertències del seu protector, Baltasar del Cent. Un cert any, en ple estiu, un teixó va saltar amb el blat i el jove rei s'encoratja tant que es disposa a passar-lo. En efecte, no va a trobar-lo i a arraconar-lo. Llavors se sentia una veu que deia que si el matava o ploraria, però el rabiat com estava, soltà la fletxa i el matà. De sobte deixó esclatar i apareix una bruixa vella que li feu l'encantari d'enamorar-se d'una bellíssima madrina que la veia en somnis i mai no la trobaria. I de sort, l'encisera madrina desaparegué. Bueno, ho tingueu en internet, perquè ara en curs de temps... Bueno, us pugueu imaginar la faena, de nit, de dia, de vesprà, de matí, vull dir, hores de pati i tot a través d'improvisar, treballar un poc on se treballa per variacions, trem el tema de la bruixa, el tema de tal, i bueno, per treballar primer en improvisacions, fins que anem un poc cada escena buscant quin tipus de sonoritat li podia funcionar millor, quina melodia pot anar al príncep, a la bruixa, i després bueno, organitzar-ho tot en el temps i fer-ho tot. De vegades algun concert se feia, jo no recordo esta, però igual són 10 minuts de música que ells, quan havien treballat tant, ho feien de memòria, i era assombrós quan venien els pares a la presentació d'un disc, un DVD que se va fer d'això, dient, sona igual que el disc, no? I dic, clar, home, clar que sona igual que el disc si són ells els que estan tocant. Bueno, esta mos va portar un poc a fer un poc la ruta que va seguir Enric Valor. Soc jo, és el micro, ella sobe, no? Jorge, que és enginyer, ho solucionaria, però no... Està cansat, és que estem en falles, viu a València, està matxacat. Bueno, vos poso un trosser només perquè això és molt graciós. Anarem a Bèlgida, que era on havia recollit Enric Valor. Molt guapo, son pare del príncipe. Os contaven una altra rondalla. Era alt i prim i sempre estava amb els altres. I son pare no sabia què fer perquè el xic tinguera de bona moda. Com que tenien un palàcio molt gran
y él sí, pero a finestras asomaba y miraba qué pasaba. Bueno, anarem allí, començaren en vergonya i jo no sé si ens encontraren de 3 a 4 rondes. I al final diuen, bueno, ja està bé, gràcies, està molt bé, molt agraïts. Eren dos germanes, una a les clauetes tot el rato merejant, amb altres en la càmera, parem, tornem a gravar. I després totes les imatges que n'hi ha en el DVD, un altre company de música, que és Vicent Ortiz, que està a Pobla Llarga, anem en la càmera, doncs, la vall Blanca, buscant totes les localitzacions. Com que el castell del Rei Astor ja no el trobàvem, el que feren va ser per la part de darrere del castell de Set i va gravar-lo, i colava. Vale? Bueno, n'hi ha alguna pífia que es veu un poste de la llum. No tenim més recursos per llevar-lo, ara avui l'haveren llevat. Bueno, una altra rondalla que fèrem va ser esta, La mort de les tres taronges, que com ja sabeu, bueno, n'hi ha una òpera feta per Prokofiev també, i així ja passarem directament els xiquets a dibuixar en aquarel·les. Mireu l'aula, perquè l'aula, a més de ser en un altre lloc i és a Carcaixent, ja havia canviat, vull dir, hi ha molta més presència de tecnologia i esta se va fer com avui se fan moltes vegades les bandes sonores, per lo menos en la primera entrada, que és utilitzant instruments virtuals. Tot el que està fet ara, que sona a orquestra sinfònica i dura una hora, no vaig a posar-ho, imagineu-se la faena que fèrem ahir, era el mateix procés que havíem fet en l'altre, traure idees, melodies, textures, que pogueren anar funcionant dins de lo que era la rondalla, però treballar en tot de forma digital. Us posaré un trosset. I arribem a la mare dels peixos. I ve molt bé parlar, perquè si recordeu que és molt fàcil, tampoc vam estar parlant tanta estona. Al principi començàrem amb els instruments que teníem, havíem passat uns anys en altre lloc i disposàvem de tecnologia digital i havíem fet, bueno, llibreries que pràcticament continuem utilitzant-les avui en dia, però podíem simular tota una orquestra sinfònica. Podíem fugir un poc, doncs, deixar so un poc de martellet, flautes n'heu vist poques, a mi la flauta m'agrada molt, però l'he utilitzat molt poc en l'aula, i dona pa un debat, però ja parlarem un altre dia de la flauta. I això va ser un poc el previ, i el previ, que és molt bonic, va ser, començarem a treballar, jo ja havia tingut experiències treballant en les rondalles, i li vaig preguntar a una companya, de fet l'última part de l'òpera està dedicada a ella perquè va faltar i alguns a mi la coneixereu, va ser Concha Rovira, que va ser cap d'estudis meu i va ser la guanyadora de la novel·la de narrativa eròtica en la Vall d'Albaida, aquesta que fan
I bueno, jo li vaig preguntar, ella sempre que estava, anava en líos d'esto, ja s'imaginava que anava revolucionant un poc a l'institut, i li vaig dir, Concha, si tingués que fer una rondalla, convertir-la en una òpera, tu quina rondalla faries? I em va dir, tu estàs boig, per què no pares un poc? Dic, pues mira, per què no puc parar? Però a lo que anem, quina òpera faries? Quina rondalla agafaries? Diu, La mare dels peixos. I La mare dels peixos agafarem. I la idea va ser, li vaig preguntar per què La mare dels peixos, perquè totes tenien aquests elements màgics del territori, que eren molt interessants per a poder fer música, a mi m'havia ajudat molt a treballar en l'aula, i suposo que quan li passàvem un poc el testic a un compositor, doncs, bueno, segurament anava també a gaudir i treure molts elements d'ahir. Diu, perquè crec recordar que és l'única que nomena el mar, i el mar és un element màgic que li donarà molt de joc per a poder fer una òpera i tal. Bueno, Concha Rovira va caure mala i hi ha un detall, que tampoc vull entrar en dramatismes, perquè bueno, per mi ha sigut una persona que m'ha marcat molt i aprofite cada moment per fer-li un homenatge, però el dia que en Quidra Jorge me diu l'òpera està acabat, i aquest dia va faltar Concha. I això ho tindrem per tota la vida. Aquesta òpera es va fer, ja ni sons de llibreria ni sons, vull dir, gravant objectes en l'aula, vull dir, la petrificació que fa la bruixa, que ho va portar un xaval que cada vegada que el veig a l'institut, li diuen Vicent, he vist quasi 1,90 m, estava en segon de l'ESO i podíem viatjar, se lo pagava aquesta, perquè tots portaven elements, doncs un perolet, paper per arrugar, i ell va portar sucre. I diu, Adolf, crec que per la congelació el que anirà bé és el sucre. Dic, home, dolcet serà, anem a provar. Bueno, total, que ho gravàvem en els micros, ara veureu ahir un poc, vegeu un poc la distribució. I si l'institut és un institut públic, i això que vegeu així són aules, és el primer laboratori que se fa de música, ara estan els dos aules de música, és el primer laboratori en un centre públic de secundària de tota Espanya. Tampoc m'ha parat a mirar en Europa, és molt valencià mirar si en Europa també hi ha, però bueno, en que estigui així ja tinguem prou. Bueno, vegeu vídeo, mil coses que ja n'hem provat i després gravem en els micros i efectivament Vicent va trobar la solució en el sucre i se va quedar. Vale, tot aquest tipus de sol agarrarem, crearem un stop motion, una col·laboradora, que és Elena de com? Elena Robles. Elena Robles, que tinguem en l'equip tres Elenes, i al final ja és un lío. I tot el que anem a sentir ara està fet en sons d'aula i disparats en els dispositius mòbils. Que ara veureu un poquet. No crec que lleva la veu. Pensava que era així, això. En una casa, amb una pedra de darrere, prou la plaça de Benya, hi havia un matrimoni sense fills. Es deia Jaume i Jordina. No eren ni rics ni pobres. Així tot el que s'ha fet és passar des del món analògic, que és micros, coses acústiques que se graven, se va transformar tot en el laboratori i se va carregar tot als dispositius mòbils. I tot el que està sonant, evidentment, al final és electrònic, tot. Desitjava tindre fills, fins al punt que un dia deia, Jaume, és que... Li ordenà que donàs a menjar els caps a la seva dona, a la cosa que li diguera, de l'eco a feina. Bueno, 10 minuts o una cosa així de treball. Totes les rondalles que van anar passant fins ara, totes són premi, val dir-ne reixac, al treball dels alumnes, totes. I crec recordar que la mar està la de, com se diu, la de l'amor de les tres taronges, crec que va ser també un premi en el... en uns premis de pedagogia que fan a la ciutat d'Alzira. I així parlava jo un poc això, entre el món analògic i digital, no? Havíem estat barrejant un poc les experiències. De fet, hi ha moments que l'aula, vegeu així aquesta taula, pareixia més una cuina, que és com comença a fer la justificació quan ens presentem el premi. Dic, bueno, igual que fa Ferran Adrià, nosaltres hem fet el mateix. El que passa és que ell busca sabors, textures, nosaltres busquem altre tipus de coses, més vinculat al món de les sonoritats, però el treball creatiu era més o menys el mateix. Hi ha moments que pareixem un poc químics buscant en el so o mesclant les coses. I després se demana un projecte a la conselleria, dels premis aquests últims que se dona, en una dotació de 12.000 euros, que és superimportant, i de la qual estem molt agraïts, i que se dia Enric Valor se'n va al Palau. Que ja vos ho contarem un altre dia, perquè l'entrar al Palau també va ser
històrica. Per poder entrar en el Palau n'hi ha que menjar ben menjat, eh? O sea, crec que hasta 3 dies abans no tenim molt clar si entrem o no entrem, però al final Enric Valor se'n va anar al Palau. I bueno, este esquema és el que va utilitzar Jorge. Pots veure, pots girar-te, pots... Acerco el este? Sí, claro. Bueno, primero comentar que bueno, soy el director del proyecto Sound Cool, y Sound Cool es un sistema que sirve para transformar el sonido por una parte, transformar sonidos en tiempo real además, o que se pueden grabar, y que por otra parte tiene un sistema de instrumentos virtuales, tiene las dos cosas. Y a partir de Sound Cool se han generado todos los efectos sonoros de la ópera, trabajados en clase con los alumnos de Adolf en el Instituto de Revista Rivera. Bueno, aparece Adolf allá por septiembre del año pasado y me propone componer la música y hacer todo lo de la ópera. Y yo me asusto un poco, digo, pero bueno, me dice, es para dentro de un año. Y digo, bueno, vamos a ver qué pasa. Le dije que sí. Entonces nos reunimos con Aurora Clarí, que es filóloga catalana y escritora, y dividimos la historia en escenas, y Aurora nos prepara un resumen de la historia muy breve, pero prácticamente con toda la rondalla entera resumida fantásticamente. Y bueno, Remigi Morán, el vicepresidente de la Federación de Sociedades Musicales, nos propone hacerlo en verso para facilitar la escritura de la música y bueno, para que los niños pudieran cantar y todo esto. El proyecto era muy ambicioso porque teníamos que contar, o sea, contábamos con orquesta profesional, 6 cantantes profesionales. Bueno, en principio pensamos 4 y que 2 duplicaran papel, pero al final fueron 6. Con todos los personajes, bueno, casi todos los personajes de la rondalla. Y luego eran un coro de 15 niños de primaria, un coro de escuelas de música de 30 niños, 30 estudiantes, y luego otro coro de secundaria de 15 estudiantes, que eran los que iban a hacer los efectos sonoros de la ópera con Sound Cool. Sound Cool funciona en un ordenador y cada uno de los elementos de Sound Cool se pueden controlar desde un móvil a través de Wi-Fi. Entonces los estudiantes estarían en el escenario con sus móviles controlando que en el ordenador se produjeran los sonidos que ellos habían decidido que tenían que producirse en el momento de la ópera. De manera que ellos forman parte de la creación. O sea, nosotros hemos compuesto la música, en la partitura pusimos una serie de sugerencias de lo que se podía hacer con Sound Cool, pues cómo se podría hacer la petrificación del protagonista, cómo se podría hacer ecos de la bruja, pero eran solo sugerencias. O sea, los estudiantes tenían que decidir con la supervisión de los profesores lo que querían poner a lo largo de varios meses. Entonces, en principio el proyecto iba a durar nada más que 20 minutos y empezamos a pensar en ello. Empiezo a revisar, a hacer un estudio de óperas para niños. Veo mucho de Mozart, digo, no, es que Mozart, esto no, a estas alturas, no. Estuve estudiando también óperas americanas, que bueno, eran más tipo musicales, tampoco, no lo veía. Y luego encontré una ópera muy interesante que se llama Kirana, con K, que estaba pensada para trabajar con niños durante una semana, y donde los estudiantes hacían, no solo hacían dibujos, que los animaba, o sea, los animaban animadores profesionales y tal, pero la música era tampoco, era muy... muy contemporánea y muy basada en el ritmo. Y esto era, la rondalla es un cuento pues con princesa, con dragón, no podía ser una música tan disonante o tan... Y entonces, nada, yo me lancé al reto.
disponía de un tema que lo compuesto por en el año 97 por mí mismo, que nunca lo había utilizado en ninguna pieza, pero que me gustaba mucho, y además desde el primer día que leí el cuento vi que era el tema fundamental y fantástico para La Bruja. Duraba 30 segundos. Y ahí estuve durante, pues no sé, 6 meses dándole vueltas a ver cómo podía ser la música. En marzo vino Roger Dannenberg, es el creador del famoso software Audacity, con 1 millón de descargas al mes, que lo utilizan muchísimos profesores también en educación, porque es gratuito, para transformar el audio. Y en ese momento, bueno, viene una clase con Adolf y de todo el proyecto europeo que llevamos entre manos, y se queda tan sorprendido, aunque yo ya había estado en Estados Unidos con él y se lo había enseñado, pues hasta que no lo vio en clase y vio las maravillas que hacían los estudiantes con el sistema y lo creativos que eran, pues no... O sea, hasta ese momento dijo, en ese momento es cuando dijo, bueno, yo quiero trabajar en esto con vosotros y quiero desarrollar una parte allá en Estados Unidos, en Carnegie Mellon. Y entonces es cuando se me ocurre, bueno, ¿colaborarías en componer la ópera? Y no se lo pensó, o sea, directamente dijo, pues claro, por supuesto. Y teníamos el problema del idioma. La ópera, o sea, ha sido escrita en valenciano, y fantásticamente escrita, tengo que decir, por Aurora. Pero claro, había que traducirlo al inglés. Otra colaboradora del proyecto, Nuria Rivet, nos lo tradujo todo al inglés para que Roger supiera lo que estaba, o sea, sobre qué estaba escribiendo cuando escribía su música. Empiezo yo el primer acto porque él no podía escribir todavía música. Hacemos el primer acto. Se acabó a finales de julio el primer acto en versión reducida con piano, y entonces, como teníamos un encuentro en septiembre en Rumanía, se me ocurre, digo, bueno, pues y si les envío, bueno, hablo con todo el equipo y les digo, y si les envío esto que está compuesto ya de la ópera al centro de Rumanía, y si les gusta y lo quieren hacer, pues lo pueden hacerlo. Además es un instituto de arte, que eso no existe en España, yo creo que heredado de la época rusa, ¿no? Quizás, no lo sé. La cuestión es que allí estudian desde pequeñitos ya arte, música, pintura, muy, se puede decir, profesionalmente. Y entonces allí tenían la posibilidad de hacer todos los papeles de la ópera. El primer acto es relativamente sencillo, el resto de actos ya requiere cantantes profesionales, pero el primero aparece nada más que los padres, Jaume y Jordina, y luego un coro de niños al final. Entonces ellos lo podían hacer. Se lo envío, les gusta la música y deciden hacerlo, y lo preparan en 2 semanas. Porque el encuentro lo teníamos a final de septiembre, traducen la ópera del inglés que habíamos traducido para Roger al rumano, para que los estudiantes pudieran cantarlo adecuadamente, y nos dejaron totalmente sorprendidos con las maravillas que hicieron, y preparando en 2 semanas. Prepararon su vestuario, su escenografía, dirección de escena, los efectos con Sound Cool, o sea, fue maravilloso, nos dejaron boquiabiertos. Bien, entonces ya Roger podía empezar a escribir y nos repartimos el resto de actos. Con comunicación de hasta, pues no sé, hay días que teníamos como 10 emails entre nosotros hablando por Skype continuamente, porque claro, esto no podía ser un pastiche de cosas, tenía que tener un hilo conductor, la música, porque si no, o sea, tenía que tener unidad. Entonces, para conseguir esa unidad, lo que hicimos fue utilizar leitmotivs. O sea, él empezó a escribir el principio del segundo acto, y en el principio del segundo acto pues aparecían nuevos personajes. O sea, aparecía Joan, el hijo de Jaume y Jordina,
y aparecía Jaumet. Entonces todos esos temas que, bueno, por, a mí me fascinaron, lo que me fascinó toda la, la música que escribió Roger, pues los utilicé con, luego como leitmotivs cuando aparecían Jaume, Joan, hablamos continuamente todos los días él y yo. Utilizo temas míos también en su música. Y luego también los estilos de, el estilo original de Roger y el mío son muy distintos. Él es muy, más sobrio, yo soy mucho más romántico. Entonces, ¿qué hicimos? Pues elegir estratégicamente los fragmentos que íbamos a componer cada uno. Y ya está. La cuestión es que yo creo que ha ido bastante bien porque han venido a la, al estreno de la ópera, vinieron compositores de renombre y les, o sea, yo hasta hoy no he dicho quién, qué ha compuesto qué, ni está escrito en ningún sitio. Y no eran capaces de decir esto lo has hecho tú o esto lo ha hecho Roger. No, no han sido capaces. Luego, otro tema importante ha sido que de los 20 minutos originales al final ha sido casi una hora. ¿Y esto cómo ha surgido? Pues un poco ha surgido porque el rondalla original, el papel de la mujer era bastante limitado. Salía la bruja que decía una frase, prácticamente ve un, y verás el pájaro que habla, no sé el que parla, y luego la princesa pues prácticamente era... para casarse porque Jaumet había vencido al dragón y ya está, no hacían nada más. Entonces decidimos que la bruja, como tenía un, era el único personaje humano negativo de la historia, tenía que tener más papel. O sea, los negativos son el dragón y la bruja. Y la bruja tenía una frase, pues no podía ser. Entonces esto ya lo ampliamos. Aurora estuvo de acuerdo en ampliar esa parte. Estuve comentando con ella cómo lo podría hacer. Bueno, ella ha sido fantástica también a la hora de adaptar la música, de facilitar la adaptación de la música al texto, porque hemos estado en contacto continuamente, modificando, viendo cómo modificar por alguna palabra, porque no se ajustaba a los temas y al revés. Sí, el texto. Bueno, no, ¿qué estava contando? Che. No, està parlant bueno, del tractament de gènere també, vull dir, com li pega sí, pegar en la volta. Perdona. Sí, y luego la soprano que hacía el papel de la princesa, pues un poco que se nos quejó, ¿no? Dice, pero es que la princesa pues prácticamente se casa y, o sea, porque el Jaume o sea, tampoco es que si la tenía que hacerlo iba a hacer, pero bueno, como tengo confianza, es una buena amiga, es la mujer de Carlos Fontcuberta, que es compositor y le he dirigido la tesis, entonces tenemos mucha confianza y me dijo eso. Y digo, pues tienes razón, o sea, es que es cierto. Y nada, decidimos pues actualizar el tema de género en la rondalla. Además, eso lo comenté con Aurora y le pareció bien. Y bueno, se le ha dado un papel más, o sea, más igualitario. Por ejemplo, en lugar de casarse simplemente ya está porque ha matado al dragón el príncipe, o sea, Jaume, pues lo que se hizo fue introducir un enamoramiento, ¿no? La princesa se enamora de Jaume y al final pues se casan. Bueno, y el Jaume se enamora de ella, no que sea casarse porque sí ya está. Y luego también al final también introducimos no os quiero descubrir el final, ¿no? Bueno, también hay otro factor en el final importante de igualizar los géneros. Y bueno, yo creo que... No, si vols posarem un trocet perquè és curiós. Sí. Ho havíem preparat. El tema de... No sé si algú de la sala sap parlar romanès. Jo l'únic que vaig entendre en aquell concert
va a ser Denia. Digo, mira. Además, hay que decir otra cosa. Uno de los cantantes de la ópera aquí en España es rumano. El que hace el papel de Jaume es rumano. Y me ha dicho que la traducción rumana es fantástica. Es exacta al milímetro. O sea, estamos encantados con el trabajo de Rumanía. Sí, pues adentro sé. Sí, voy a saltar. Estos son alumnos, los mayores de la escuela, tenían 17 años, creo, que hacían los papeles principales. Y era la versión reducida con piano. Ya estaba eso de... Pasa un poco más. Creo que es ahí. Ahí. ¿Suena ese tema? Ese tema suena muy valencià, o sea, evidentemente. Es de Denia a la Xara. Queríamos introducir en la música algo que fuera, o sea, un tema valenciano. Sí, ya sabemos, bueno, ya sabemos que es música tienen tentacles, ¿no? O sea, escamparem. Y Jorge me dijo: estaria molt bé introduir algun element de la música popular valenciana i que li donara aquest toc i tal. I jo dic, bueno, i bueno, justament tinguem un col·lega que està treballant a Denia, allí a l'institut, que és Dani, que és de Carcaixent i és musicòleg. Dic, no trobaràs tu un tema, tu que li tires a la musicologia? Dic, bueno, crec que el tema més de Denia, encara que no siga Denia i no estiga parlant de Denia, és el que més gasten la gent d'ací, és este tema. I, bueno, i el va agarrar i el va fundir un poc ahí dins, i dona aquest element. De fet, és un moment que té, com a valencià, i jo que he tocat en banda com la majoria de músics, te pega un poc el subidón, no?, perquè reconeixes el tema automàticament, i molta gent també, no? La gent de la zona més d'allí més encara, però bueno, és un tema que sona molt. I habéis visto que com han representado la mare dels peixos con las máscaras. Todo esto fue, en la partitura no pone nada, todo se lo han inventado ellos, y en dos semanas. Y luego tenéis atrás, todos los estudiantes están con sus móviles generando estas voces con ecos que se oyen, que es la mare dels peixos que habla. Sí, ahora posaré un poco el cor. Y luego el coro del final, que tengo que decir que la primera vez que las oí ensayar me saltaron las lágrimas y todo. És un valencià molt, molt del nord, eh? Estos estan apegats a Ucraïna, ja. Bueno, passem del Palau. Sí, ja. Y luego además introdujeron en la ópera, en el estreno, en el Palau de les Arts, el narrador está grabado y se representan una serie de imágenes que explican lo que está hablando el narrador. Sin embargo, en Rumanía ellos decidieron, o sea,
como no tenían nada, no tenían ningún tipo de premisa más que la partitura, el texto y sugerencias de lo que hacer con Soundcult, pues ellos decidieron poner una narradora que lo hizo maravillosamente bien. Súper simpática, graciosa, y luego nos dicen que curiosamente en clase es tímida. Es una... se crece en el escenario. Sí, las fotos, bueno, n'hi ha un poco así fotos de lo que va a ser los previs, porque tienen que hacer los assajos. El Palau de les Arts nos va deixar una setmana per a poder ensaiar, que això, bueno, és un luxe, i tindre tot l'equip de persones que estan treballant allí, que la veritat n'hi ha que estar agraïts perquè se volcaren, i és complex, no? Perquè quasi, quasi abordarem, sabeu que el Palau de les Arts té una programació super estricta i nosaltres quasi, quasi cantarem en calçador i tinguem que anar molt tranquils tots, tranquils, que nosaltres portem tècnics, no aneu a... però bueno, aixina i tot, pues, el treball que fan allí dins és brutal. I així vegeu una foto que està Pere Vicalet, que és de Gata, que és el director musical, el que va dirigir l'orquestra, bueno, dirigia la part, tota la part musical, cors i tal. Jorge Raedo, nascut a Saragossa, però criat a Catalunya, i va ser un cas curiós perquè ell havia estat col·laborant en òperes en Finlàndia i va ser un poc, es va posar en contacte quan nosaltres bombejarem poc que anem a treballar en el projecte, i bueno, va vindre des de Colòmbia a treballar. Així n'hi ha una alumna que estava fent el dragó, que és Maria, i este és Adolfo Palomo, que és un dels tenors, i estan en, bueno, vestuari normal perquè estan assajant. Jorge en els xiquets. Això és el que veuen els alumnes de secundària que disparen tota l'electrònica. Això és una de les pantalles que ells tenen, on poden merejar el so, disparar-lo i anar jugant i crear tota l'electrònica en directe. I bueno, així és quan estan congelant i tallant caps. I bueno, la bruixa, i aquesta foto m'agrada molt perquè és Jorge Raedo, director d'escena, i pareixia que estava a contantes metres de l'escenari. Això està en vídeo, és una captura, i ara va amunt, avall, amunt i avall. Això ho veureu, no tardarem molt perquè s'ha fet un making of que el tallarem en quatre trossos perquè és llarguíssim, dura una hora, i l'òpera també tota sencera la penjarem. Això que ho veureu ara és un poc l'anticip, no s'ha vist encara el vídeo. I posa el primer acte, un tros. Això crec que sonarà millor. Cal afinar. Així saps tu on estava el... Què busques? No, si voles un tros en concret. No, ¿eso? Deja al principio que se escuche el narrador. La voz del narrador es Héctor Navarro. Héctor Navarro, fantástico. Mos sonarà molt la veu d'Héctor Navarro perquè va treballar molt en l'antic en el nou i és un dels doblaors, i sabeu, vos sonarà seguida, no? Jo quan el vaig escoltar dic, vale. En una casa, en un hotel. Punt 2, punt 2. Ells porten samarretes pintades en peixells, peixià el oceanogràfic, i a més fluorescents. Jaume és
Valentín Petrovici, barítono rumano, y Estíbaliz Ruiz es de Valluso, es mezzo soprano. Luego los estudiantes formaban parte de la escenografía, esto es lo decidió Raedo, y todo el narrador va siempre acompañado de imágenes, de proyecciones de vídeo, y algunas partes de la música que no está el narrador también llevan proyecciones de vídeo. Estamos planteándonos en el futuro si en las próximas representaciones dejar la escenografía siempre con proyecciones de vídeo. Ahora en este momento nos están construyendo unas cabezas de dragón. ¿Tienes la foto por ahí? No. Una pena. Para hacer la escena del dragón. Tiene un poco abajo, sin ir ahí. Sí. Vale, tot això que va sonar ara, la veu de la mare dels peixos i les àuies, això estan fent-ho des dels telèfons mòbils que estan dins de l'escenari. Són instruments més, músics més, que estan disparant l'electrònica. Bueno, Jorge és molt cabut, serà lo de Teleco, però ell me diu, cal explicar quan fem un concert dels telèfons, perquè molta gent se pensa que apretes el botó i el quedes mirant el telèfon, tipus WhatsApp, i allà ho assoles, no? Clar, està el risc de que pots apretar i no apretar, o que pots fer una burrada i això sona tot ràpid o no sona o tal. Damunt s'afegia que era complicat, perquè si no és que no és una peça nostra que hem fet en l'aula que hem assajat, sinó que hem de seguir el director quan li marca un telèfon, entra, és que entrar perfecte al lloc. I la majoria de xiquets no són músics. Bé, són músics, però no han estudiat música. Crec que està prou ben explicat, no? I ara això que escoltareu és Clàudia, que se veu així, la vegeu on estic passant, no? La vegeu? Sí. Vale, doncs ella és la que està disparant la veueta de la mare dels peixos. Justament, sí. Ahí. Ahí tenéis el tema de Denia orquestado. Los alumnos de primaria hacían efectos vocales, como susurros, repeticiones de... Scabs. I si això està tratat, però és la meva dona la que està gravant-ho perquè n'hi ha que fer-ho barat. I és mestra, divina pa que sí, pobra, en la veu cascat, tu fas la mare dels peixos. Un element important és perquè esteu parlant de ser operatius a l'hora de fer, imagineu-se que haurem tingut que construir tots els decorats i tal, allò se'n va, els núvols, i és car fer aquest tipus de coses, però l'escenografia, l'utilitzar tots els mitjans que tinguem ara audiovisuals i tal, que damunt estan molt ben fet, ho podreu veure millor quan ho pugueu veure i escoltar. N'hi ha poc d'àudio, sí, però s'escolta molt bé. Fa que sigui tot molt més lleuger, perquè la idea que tenia en Pau Jorge és que qualsevol lloc del món poguessin provar-ho i que no necessitaren ninguna barbaritat per a poder fer-ho. Si podeu tindre orquestra, podeu tindre tal, podeu tal, doncs vale, tot s'adapta. Però si, com va passar en Romania, no tenien molt i se construïren estratges, se feren mil coses en un piano i quatre cosetes, poguessin fer-ho. No és ni millor ni pitjor. Vull dir, de veritat que va ser una impressió escoltar això, encara que entenguérem poc, va ser fantàstic. Era una prova que se podia adaptar i que no fa falta ser multimilionari per a fer una producció d'òpera, no? Bé, evidentment hi ha molt de treball darrere que no se cobra, no? I això, jo què sé, els músics ja ho han vist, ja ho visquem molt d'això, i de tirar mà d'uns i d'altres, la que pinta les samarretes es va passar tot un cap de setmana pintant les 60 o 70 samarretes, no va voler cobrar res, i treballa en disseny en València. Passa a la segona. Bueno, què vos tinc a contar de tot això?
que passa algun punt estratègic? Massa. No se veu la... Ahí tienes las ilustraciones animadas por Stefano Scarani y realizadas por los ilustradores tanto Monta, muy... Y bueno, esto era en plan, era para Audrey Sarge y era en plan superproducción, o sea, pero es lo que estamos diciendo, esto es totalmente escalable, desde un piano y un coro reducido hasta lo que hemos hecho en el Palau, que eran 60 estudiantes, 6 cantantes profesionales, orquesta y todo. O sea, es poder tener todas las versiones desde lo más reducido al máximo. Es a los últimos 5 minutos, por ahí. O al final, a la petrificación quizás. Ahí tenemos a la bruja. Strong son teléfonos. Teléfono. Este es el tema del año 97. Este fragmento de aquí ha salido toda la ópera. Lo despedazamos en sus armonías, son 30 segundos nada más. Se lo pasé a Roger y a partir de esta idea y luego cosas que han surgido de ella, se ha construido toda la ópera. Bueno, y el hecho de que la música estuviera unida también ha sido porque nos hemos dejado totalmente influir entre Roger y yo, escuchando la música de cada uno a través del ordenador, haciendo midis. Cada día, 50 veces, yo me escuchaba lo que había compuesto él el día anterior, él se escuchaba lo mío, y así es como yo creo que ha funcionado. El sucre de Vicent. Todo esto ha sido trabajo de los alumnos desde que empezaron las clases en septiembre hasta el estreno de la ópera en diciembre. Bueno, ya antes del estreno estaba todo terminado, claro, si no habría sido imposible. Hasta el 16 de diciembre, que fue el estreno. Això els americans en 3 mesos no ho fan, eh? Estamos colaborando ahora con el Tecnológico de Monterrey, de México, que es la mejor universidad latinoamericana de artes y tecnología, que ya nos han hecho una serie de animaciones, bueno, una animación de toda la rondalla, y lo bonito es que es como si un mexicano hubiera venido en la época en que se contaban las rondallas, la hubiera escuchado y luego la hubiera adaptado a su realidad. En los dibujos ponen casas mexicanas, pero la historia es la misma, pero con sus detalles. Esto es muy bonito. Y luego también estamos pendientes de que se estrene en Estados Unidos. Pues que posa algún lloc. El final. Bueno, ¿os estripamos el final o no? Es lo más bonito. Bueno, para mí es lo más bonito, ¿no lo es? Está todo chulo. No sé si s'heu fixat, però la bruixa porta el traje reversible. Sí. Bueno, eso es una gran labor también del diseño de vestuario por Leopoldo Herreros.
primero le pedimos que nos hiciera algunas pruebas de diseño, y nos hizo un diseño muy valenciano y un diseño muy moderno. Y dijimos, che, júntalo, haz un mix ni tan moderno ni tan valenciano, todo junto. Y nada, hizo el traje de la bruja maravilloso. Bueno, final a la italiana, es tocha el escenario, nosotros porque no podíamos. Tots som salvats. Y luego, bueno, pues la música ha sido todo un reto porque no podías, no, bueno, no queríamos que fuera ni tradicional ni tampoco rabiosamente contemporánea que no se entendiera. Tenía que ser una cosa intermedia, que tuviera su picante, pero que cualquiera la pudiera escuchar y pudiera entenderla. Es al son de secundaria, ¿eh? No sé si tenéis alguna pregunta o... Yo sí tengo una pregunta. Si no entes mal, això és el resultat d'un projecte Erasmus? ¿O va més allà de què és un projecte Erasmus? Mucho más. O sea, es el resultado d'un projecte Erasmus, d'un projecte de la Generalitat d'Investigació, d'un projecte de la Fundació Daniel Irina Carasso, de la Càtedra Telefònica... Bueno, aquí ha puesto dinero muchísima gente. Sí, perquè d'un projecte Erasmus em semblava una cosa espectacular. Moltes vegades estan ben dotats, però tant. No, el projecte Erasmus és un K2 que està donat al SONCUL. O sigui, és el sistema de creació col·laborativa i és el que estem implementant en altres països europeus. El que passa és que l'Òpera utilitza també el sistema, perquè el que volíem era que no entengueren que l'electrònica està deslligada d'altre tipus de músiques que poden ser més clàssiques. De fet, podem fer qualsevol tipus de música, perquè és molt, ara tampoc tenia entès, però el telèfon tu el que fas és que hi ha una... La capeta està que heu vist fa un moment, això, ells ahir disc tenen, bueno, disc no, està en l'ordinador, però ells per via wifi, jo estava dalt de tot, en la sala on està tot el control, en aquest ordinador mateixa, i quan ells envien la senyal el que fa és manipular el so que jo tinc disc de l'ordinador. Però poden simular instruments d'orquestra o altre tipus d'instruments més vinculats al món del pop, rock, poden fer el que vulguin. La idea és que pots fer qualsevol tipus de música, però nosaltres ho creàvem per a trencar un poc aquesta manera de treballar música
molt occidental, molt basant en el llenguatge musical, solfeo, vull dir que foren molt més creatius i ells foren un poc els actors principals quan estan creant. I evidentment ahí n'hi ha, vull dir, conselleria està perquè se va aprovar el projecte, aquests projectes últims que feren d'innovació, en una bona dotació, perquè també sabien que això era una barbaritat i estava ben documentat i tal. I després la Fundació Daniel Inira Carazo, que és una fundació de mecenatge franco-espanyolo, que entre Sound Cool i això de l'òpera ens va donar 220.000 euros, no per l'òpera. És un projecte de 3 anys. Però vull dir que una fundació, dos projectes ens va aprovar, que era, bueno, molta gent dia, buah, no us van a donar res, doncs dos, un o no dos. I és important remarcar això perquè és una fundació de mecenatge que venen, en principi, de la casa Danone, són la filla del fundador de Danone, que ja no té res que veure amb Danone, i això ens ho deixen molt clar, no depenguem de la facturació que té Danone. El nostre avi o el pare va deixar tota una dotació, va dir, tingueu que destinar això per a l'art i per a l'alimentació sostenible. Entonces tenen dues línies, una és per a l'art, aliment de l'ànima, i l'altra, el que és l'aliment com a aliment del cos, no, o una cosa d'aquestes, no és el lema d'ells. I bueno, posaran l'ull en València, de fet vingueren a presentar, o sigui, va estar Jaume Fullana també a la presentació, mos feren vindre de Romania, este senyor i jo, que mos cascaren 12.000 avions, però bueno, han entrat i han posat l'ull i ells, n'hi ha que fer un informe molt bèstia perquè te puguen donar aquest tipus de coses. I crec que està molt bé perquè han obert un camí a molta gent des de la dansa, de la música i altres arts que poden sol·licitar ajudes a aquest tipus de fundació. I després, bueno... Culturarts, també. Culturarts. Va haver un poc comunió amb molta gent per a que es poguera aportar a aquest tipus de coses. Evidentment, a tota la família Valor, que des del primer moment pues, han estat facilitant totes les coses, tant el fill d'Enric Valor i després els nets, no? A Carles, que ha sigut la gent que està, vull dir, ell va renunciar completament, jo no vull diners, a mi deixeu-me estar, que estos de les GAE l'únic que volen fer és enganyar-nos a tots, i així el vaig tindre jo, justament el dia que mori Rita, que em va contar de tot, que ara no vea, però vull dir, vaig conèixer un poc la persona, en aquest moment, en aquest que daré el telèfon, vaig estar una hora parlant amb ell, i bueno, encantador, i després, bueno, ha hagut moltes coses, perquè aquestes coses funcionen, té que haver gent molt entregada i molt de treball, però també que tot s'alinea, no? Si no, haurà sigut impossible entrar ahí. En altra època, pues ja me diràs. Y bueno, sobre Conselleria de Educación, o sea, si no hubiera sido por ellos, no habríamos entrado al Palau. O sea, en conseguir el Palau a 3 meses del evento, eso es poco menos que imposible. Ya es imposible, o sea, la gente, compositores importantes de Madrid me dicen, ¿cómo habéis conseguido el Palau? O sea, ¿cómo habéis conseguido entrar en el Palau? Pero es que encima, no de una programación de un año para otro, porque las programaciones se hacen el año anterior, sino de 3 meses para, o sea, en octubre o así tuvimos el sí y en diciembre se hacía. Y además una semana entera para nosotros. O sea, si no hubiera sido por consellería... No, no, Fullana va fer una faena excepcional i me costa que n'hi ha una carta personal del conseller i així m'ho digueren allí en un despatx. Molt ben educat, però és que clar, això no sé què, però si no haguera sigut per aquesta carta i per la insistència de gent de conselleria, no haurem entrat. I això també es té que entendre, ho entengueren quan entraren, perquè els treballadors d'allí, tu imagina que cada 2 dies diguem ara muntem això, ara muntem allò, clar, són gent que està treballant i necessita tindre un control de les coses que passen, no per estropear ni molestar a ningú, perquè són professionals i això jo ho vaig viure aquesta setmana en ells, i volen controlar-ho tot perquè tot isca perfecte, i això ho entenia. I a part de tot eren unes fechas malíssimes, perquè el 16 de diciembre tota aquesta setmana tenien 800.000 representacions, òperes, de tot. Hi ha una altra òpera. O sea que ha sido... Ho farem a les 6 de la vespre perquè a les 8 havia una òpera a la Sala Gran i un dels cantants que l'havia cedit Culturarts tenia que eixir corregues, canviar-se roba i cantar en l'altra òpera. Vull dir, anarem jugant, anarem cosint les coses per a... Era increïble. Encaje de bolillos. Sí. On va diluviar? Com? El dia eixe? Sí, doncs llovió, sí. Sí, sí, va fer 2 rellans d'estos que diguéssim som a la lluvia i no acabem. I tindrem ocasió de poder-la veure per Axibaix? Sí, crec que sí. Joan tenia molt d'interès. Està per allà, no? Sí, crec que sí. El que passa és que nosaltres anem molt sombats ara en projectes i mil coses. I després és car, vull dir. No és car tot el que s'ha fet en el Palau de les Arts, perquè ja n'hi ha coses pagades, així ningú està per diners. Hi ha coses que no fa falta pagar res. No han de tornar a pagar els trajes, no han de tornar a pagar mil coses que ja estan fetes.
También hay que decir que él no dirá, pero yo digo que él no cobra ni un duro. Vull dir, donen càrrec d'una òpera de 50 minuts feta per ell i un altre, que jo a vegades he vist músics cobrar 50, 60, 70, 100, 150, aneu tirant-li, i ell no cobra ni un duro. Euro. I Roger tampoc. I Roger tampoc. A Roger li pagarem el bitllet d'avió, va vindre encantat, va vindre la dona, va dir, la meva dona li ho pague jo. Vull dir, molts detalls de molta gent que dius, bueno, això és qualitat humana, si no això és impossible. I bueno, si ella haurà volgut cobrar i tal, doncs bueno, imagina-te-ho, no? Jo crec que ell està pagat de tot el que ha fet i els demés també, clar, i agraïts. I bueno, Adolf tampoc ha cobrat absolutament nada. I jo llego un moment que dije, jo o me dedico a componer o no hay òpera, no puedo organizar nada. I ell assumió toda la organización, que no os podéis imaginar la locura que ha sido, porque hasta uno que tiene que ir a poner los atriles, hay que organizarlo. O sea, alguien tiene que hacer todas las cosas, cada detalle, y eso ha sido una locura total. Bueno, hi ha un detall perquè estem en confiança i estem en poc en casa, no? Imagineu-se que estan dins del Palau de les Arts ensaiar, bueno, quan venia una visita o una persona que se retrasava a ensaiar, a mi m'hi quedaran de baix i no sé si ho han tratat alguna vegada per la porta d'artistes. Jo, si pugueu un dia, és increïble perquè són 9 plantes. O sigui, el Palau de les Arts té 9 plantes. Nosaltres estàvem en el Mestres. I clar, m'hi diuen, una xica molt enrotllada m'hi deia, Adolf, vine que tens que recollir una així a la porta. I bueno, m'hi tenia que passar totes les plantes en ascensors, agarrar-los-hi pel laberint este i tal. I després, un altre detall, que perquè vegeu un poc els patiments. Estiguem 3 dies allí, a mi m'hi quedaran un despatx i m'hi diu, i això qui ho paga? I jo dic, home, em va faltar dir-li, això ho pague jo. Però jo vaig dir, jo no ho pague, eh? Jo crec que això està bastant clar ja, no? Això qui ho vaig pagar? Si nosaltres així som uns venuts, ho han donat tot, ja, què vols que te donem? Dic, home, suposa que es pagarà. A tu te'n quedarà per alguna cosa? A mi de moment tampoc. Espero que no. Vull dir, doncs anècdotes d'aquestes tinguem per fer ahir tot un llibre, no? Però crec que paga la pena apostar per aquest tipus de coses i sobretot darrere de tot i per acabar n'hi ha un interès molt clar, vull dir, tot el que fem les escoles, que s'ha comentat, has sentit algunes ponències dels que heu fet, això és una llàstima que se quede i moltes vegades del poble del costat no arriba. Jo crec que el Palau de les Arts, els museus i altres sales com ara sí que van a fer el Centre Contemporani del Carme, van a fer laboratoris i va, jo crec que això té que arribar ahir, vull dir, i enganxar els pares, mares i anar molt més allà. Les institucions estan realment per això. N'hi ha treballs que paguen la pena. I si puguem tindre un poc més de sort i tota la feina que fem, treure-la fora, jo crec que és important, perquè realment això és el capital que tenim els valencians, no? Altres coses a mi no m'interessen, però això, vull dir, jo quan sent parlar dels americans o no sé què, dic, si a la Mediterrània n'hi ha gent per parar un camió. El que sí que és veritat, i ho ha parlat moltes vegades, és que així, per desgràcia, cada un va per d'ell. O sigui, n'hi ha gent increïble, però el que falta és un poc fer aquestes pinyes o crear aquestes sinergies perquè tot això tire. Perquè jo crec que no ens ha de fer por ningú, no? A Maria no li fa por, a nosaltres tampoc ens ha de fer por ninguna cosa, no? Molt bé, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Jo no puc més que dir que estic bocabadada després d'haver-vos escoltat i d'haver vist les imatges de l'òpera. Crec que tot és igual. I evidentment el vostre treball és una mostra de com els valencians podem fer les coses molt ben fetes i estaríem molt d'avanç de poder-la veure aquí a la Can o a Castell mateix, si fos possible. Va, per suposar. Jo crec que no hauríem de tancar, hauríem de quedar-nos a veure l'òpera sencera i després no sé si fer alguna altra cosa perquè ja ens passem de les hores. Moltes gràcies a tots, a les persones que acaben de fer el tancament de la sessió d'avui i sobretot a vosaltres que també hem abusat una miqueta. I vos hem tingut així més temps del compte, però jo crec que paga la pena. I quan hi ha coses que paguen la pena, es fan de gust.
ens trobem una altra vegada el dimarts que ve. Recordeu que també el dimarts, en acabar la sessió de la jornada, hi haurà la gala de lliurament del Premi de Novel·la Enric Valor, no me'n recordava del nom. Sí. I esteu tots convidats perquè teniu una entradeta de la qual heu de fer ús. Si no penseu fer-ne ús, doncs no l'agafeu. I si no la teniu encara, doncs ara en eixir vos la donarem. D'acord? Moltes gràcies. Perdó? Sí, fem així la sessió com avui i la gala. Molt bé, això és tot. Sí, gràcies.